la construcció d'edificis de serveis públics, etc. València és una ciutat bruta i ho han estat dient tots els veïns dels barris, exceptuant la zona centre, efectivament. València és una ciutat amb una mobilitat necessàriament millorable, possible perquè la gent ho vol, perquè fa bon oratge i perquè és una ciutat plana. València és una ciutat amb serveis molt deficients. València és una ciutat que té un parc natural que s'ha de cuidar molt millor del que s'està cuidant en aquests moments. Però li vaig a mostrar un malestar, senyora alcaldessa. A nosaltres ens sembla raonable discutir amb la persona que presideix, que es va presentar a les eleccions com a cap de llista, igual que vostè. No entenem, amb tots els respectes amb el senyor Grau, no entenem per què en un debat sobre l'estat de la ciutat no hem de debatir amb vostè. Quin és el problema? No ho entenem. Senzillament no ho entenem. I ens sembla que a vegades dona la sensació de com si tinguera por a debatir amb nosaltres. El problema és que no vol debatir perquè té por o quin és el problema. Vull reiterar que en València ha crescut més l'atur des del 2009 que en cap gran ciutat espanyola. I les dades estan en el CEPE si algú vol utilitzar-les. Quan es parla de grans superfícies, jo vull preguntar qui va autoritzar Arena, qui va autoritzar Aqua, qui és fotografia en València Oceànic. Nosaltres no som. Algú va ser, Algú va ser. Quan es parla de no augmentar impostos, jo em pregunto, què va passar l'any passat amb l'IBI? És que no va pujar el 10%? És que enguany no baixarà del 5 al 2% les bonificacions per a la majoria de la gent? És que l'IVA no ha pujat? Quan parlem d'agricultura ja m'ha quedat clar el que pensen vostès d'agricultura. L'agricultura és tenir un solar a l'espera d'una adequada requalificació. La resta no importa. Qualsevol terreny és un solar en potència. Quan parlem de participació, res de res. Jo volia fer-li, efectivament, el senyor que ho ha comentat té raó, s'han de fer propostes. No hi ha massa temps per a debatir les propostes. Jo volia presentar-li 28 propostes que fem per a millorar l'estat de la ciutat. Al final els hi presentaré de la meva intervenció, els hi presentaré a vostè per escrit, senyora alcaldessa. Són propostes en 6 direccions. La primera, propostes de transparència i participació. Home, convoque ja el Consell Social, no? Ja va sent hora que es convoque. Que s'aprovi el reglament de transparència de l'Ajuntament, etc. etc. Propostes econòmiques, un pla de rehabilitació de vivendes, un pla d'estalvi d'il·luminació pública, renunciar a l'ampliació del Palau de Congressos. És ben concreta, i val 24 milions d'euros. Defensar el tercer carril i el corredor mediterrani on toca, que no s'ha fet. Propostes de caràcter urbanístic i mediambiental. Aturar la modificació del Pla General. No fa falta. Dedicar els terrenys pendents a urbanitzar a usos compatibles i reversibles, com horts urbans, aparcaments, zones d'esport base. Aturar la degradació del Cabanyal. Exigir a l'autoritat portuària el compliment de la regeneració de les platges del Saler. Propostes de mobilitat sostenible. Les discutirem en detall. Propostes de serveis. Millora de la neteja i els serveis de jardineria dels barris de València. Exigir la urgent construcció dels centres per a evitar els barracons. Posar en marxa tots els centres socials que tinguin l'edificació finalitzada. Posar en marxa un programa d'ajudes a les famílies desnonades amb la finalitat de garantir una vivenda. Propostes culturals i de patrimoni. Elaborar de forma consensuada un pla estratègic per a falles i resta de festes de la ciutat, que contemple la seva dimensió cultural, social i econòmica. Arribo, por favor, le ruego que concluya. Acabe de seguida. Exigir al govern estatal la dotació econòmica per ampliar el Museu de Belles Arts. Rehabilitar el Col·legi Major de la Seda. Moltes gràcies.